Hola, xames! Avui vinc molt animada. Per què? Pues perquè avui més que mai necessito captar l'atenció de les meues maricones i dels meus heterosexuals. Perquè avui parlarem una bona estona de les dones i la heterosexualitat i llavors dic, hòstia, és el meu públic Mary Girl, el meu públic hetero dirà estic fart ja de la heterosexualitat, me voy. I llavors dic, vaig a moure les boobies, les boobies de mujeres, les meues tetes divines per a captar l'atenció de la gent. I així augmenta el meu engagement, augmenta les meues mètriques. Tu no tienes métricas, com li va dir la Marraja a l'Aida Nizar. La mètrica, tu no tienes. Que la mètrica també podria ser la cantant a la que li recem aquí totes. Un tasser que hace És igual. Jo volia deixar-vos clar algunes coses abans de començar en lo tema. Ja sabeu que a mi m'encanta anar al quid de la qüestió. Quid pro quo, quid pro culo. Però avui anem a parlar una mica amb les meues xames, que a pesar de que vaig fent contingut a xarxes i conto cosetes per les stories i tal, dic, fa temps que, a banda dels primers episodis on vos vaig contar la travessia que vaig tindre, dic, ai, m'he ficat aquí una mica en bata perquè estic constipada i com vos he dit necessito l'atenció, necessito augmentar les meues mètriques de la gent que se queda mirant el vídeo, necessitava ensenyar una mica de tetes per enganyar-vos i manipular-vos mentalment, és tot màrqueting. Jo no vull prostituir-me, prostituta barata de Las Vegas, running gag. Jo no vull prostituir-me. Però és el que m'obligueu. M'obliga la societat. M'obliguen. Bueno, però ja, estic començant en la meva mariconeria i ja m'està agafant calor. Pues això, estic constipada, fa un temps de merda. Fa un temps de merda, hauré de parlar així perquè la gent no se'n vagi i se quede. Que les que esteu escoltant l'àudio perquè ho teniu de fondo X, vos recomano avui més que mai engegar el vídeo. Veureu alguns canvis que estic aplicant. Això és una de les coses que vos volia parlar en este primer fragment de l'episodi. Vull estar una mica de xarleta amb vosaltres contant-vos los entresijos del podcast, cagant-me en mi mateix. No me puc autodenunciar, llavors me cagaré en mi. I ja després entrarem en matèria, en lo heteropessimisme. No me faré aquí la misteriosa perquè ja ho haureu vist al títol, no sé quin títol ficaré, però no me faré la misteriosa. El cas és que, a banda de la retenció dels gais, lo que he notat... Tinc bé el micro? Ok. Lo que he notat... Tinc bé el micro? Estic estos dies fent l'episodi així tot el rato. Que rico. Lo que he notat, una de les coses que ningú m'ha preguntat, però tinc ganes de contar-vos-ho, però a veure si penseu igual, m'ho deixeu als comentaris o m'envieu DMs, és que els homes casats mengen molt bé les tetes. Titular. He notat, per experiència pròpia, evidentment, si no com ho notes, he notat d'experiència de primera mà que els homes casats mengen les tetes molt bé, perquè com les seues dones han passat per parts, les tetes sensibles, les tetes dolorides, les tetes cansades, les tetes enormes, venudes, rico, lecheras. Pues, com han passat per moltes etapes de les tetes femenines, com que les tracten amb certa delicadesa i carinyo, desig, passió, cosa que molts gais, fico les cometes, perquè ja sabeu que m'he trobat pràcticament a la meva vida heteros hasta que me entero. Llavors, claro, com que estos hetero hasta que me entero, normalment el que fan és devorar-te viva.
i dius, xica, els meus pezons no són una Big Mac, els meus pezons no són una xuche, saps? Vull dir, perquè lo que fan és com este rotllo BDSM, te faig mal i te fiques cachonda. No és mi rotllo, no és mi branding, llavors és com a, si m'estàs fent mal no m'estàs ficant cachonda. Llavors, com a que els homes casats tenen molta delicadesa i passió en això i ho fan millor. Gais, apreneu. No totes som unes guarres que mos agrada que mos escopinyiguen a la boca. Fes-li a ta mare si tant t'agrada escopinyar la boca ajena. Cerda! Bueno, tot això era una introducció de les meues tetes, que últimament los hi estic donant molt d'ús i m'agrada. Copiant viva la Selena Milán, també vos dic, perquè últimament ja sabeu que soc molt fife consumint contingut de Twitch, de tant en tant. I ara la Selena Milán, por las trans, està fent directes a Twitch i un running gag seu és això de les tetes, que ella fa ai, ai. Llavors ja sabeu que a mi m'encanta copiar i m'encanta robar por las españolas colonizadoras. Bé, llavors, pues, dic, li robo, ja que tinc unes tetes divines i perfectes que la gent mereix tocar i xupar. Bé, que asco, o no? Què? Premi o càstig? Bueno, una altra cosa que vos volia parlar en esta introducció d'episodi és que m'apeteix contar-vos una mica les preocupacions que estic tenint en lo podcast. M'explico. Ja haureu comprovat que els primers episodis, pues, sobretot los quatre primers, eren bastant similars. Per què? Perquè los vaig gravar en la mateixa tarda-nit. Jo loca. Sabeu el meme de la Nicki Minaj? Bueno, el Pokémon que és Jinx perseguint a l'entrenador. Bueno, perseguint a l'entrenador. En la cançó de la Nicki Minaj de fondo, Roman Holiday, que és... Bueno, les que esteu Chronically Online sabreu a quin meme me refereixo. Pues claro, jo volia fer els primers episodis, o sea, jo no volia començar ja a gravar els primers episodis, jo el que vaig voler fer és una prova de Mujerch. Volia fer una prova per a... Avui l'episodi serà llarg, ja he vist de reüll que porto quasi 8 minuts. Avui, o sea, jo volia fer una prova de gravació, perquè dic, hòsties, m'acaba d'arribar la bandera, si me seguiu a les meus redes, a les meves xarxes, vaig fer un vídeo d'un unboxing de Temu, que bàsicament vaig demanar per Temu per demanar la bandera, i dic, ostres, ara que m'ha arribat la bandera, doncs vaig a provar la llum, vaig a provar com col·locar-la, on la monto, com m'ho organitzo, i vaig muntar un pifòstia i dic, Déu meu senyor, si he de fer això cada puta vegada que m'assento aquí en esta cadira ronyosa, que abans d'apretar a iniciar enregistrament s'ha caigut una pota del respaldo. La tinc aquí baix. Perquè veiéssiu que no mentixo. Jo als podcasts no bueno, mentira. M'encanten les fake news. M'encanten les fake news, però no perquè m'agradi dir-les, sinó perquè el meu cap és Asperger. Que el meu cervell és Asperger. Llavors jo tinc moments de lucidesa mental que dic, això me sona veritat. I després revisant el podcast dic, però quina puta merda acabo de dir, aquí quina mentira acabo de dir. Però bueno, ho deixo. Real, contant los entresijos. Bé, pues claro, vaig dir, hòsties, si he de muntar tot este sarao, perquè si veiéssiu com ho faig, encara que sigui per les precàries des de la meva habitació aquí al poble, una làmpara, el trípode, l'aro de llum, no sé què,
por les precàries, però necessito muntar un petit show perquè tot s'aguanti. Llavors vaig dir, mira, pues vaig a fer una prova de càmera, en plan vaig a provar el micro una altra vegada, que feia un munt de temps que no l'agafava, l'altre micro, que ja des de l'episodi passat, com podeu comprovar, prefereixo utilitzar que és inalàmbric Bluetooth, que és el que utilitzo per a fer els reels, perquè dic, mira, en aquell hauria d'estar tot el rato així a la mà, i en este puc estar així, tranquil·la, en este puc estar així, divinament, i no passa res. Pues fent proves, vaig dir, ai, cojones o no, què som, lleons o huevons? La versió maricona hauria de ser algo tipo, què som, tracatrà o Orslock? Què som, Popper o ano dilatat? No tenia res sentit. Bueno, ja ajudeu-me a buscar alguna comparació maricona. La del tracatà, la del tracatrà, me gusta mamar y también el tracatrà. Volia fer el challenge, el tren del tracatrà, o sigui, mai, és una obsessió recent, però ha sigut a través de l'Orslo, que dic, hòsties, este contrast de hetero i maricón m'està fascinant molt la relació que tenen entre ells dos. Bueno, relació. Encara no s'han vist en persona, però quan vagin de cruising en IRL, en directe, a fer cruising al Retiro, me corro davant de vosaltres per stories. Que, bueno, que al final fent proves vaig dir que som tracatrà o Orslock. I con Tommy Coño me vaig fotre a gravar los 4 primers episodis por el culo. I llavors, com vos dia del meme de la cançó de la Nicki Minaj del I be the young girl, pues claro, ja loca, cada final d'episodi canviant-me d'outfit i fingint que era un altre dia. I com me vaig fer una petita cronologia de este episodi tal, este episodi este dia, este episodi tal dia, per això és a l'episodi 4, no, al 5, ja vos vaig dir, estic gravant això al març, però al principi vaig dir, espero que haguéssiu passat un bon Sant Jordi. Ningú se va dir donar compte, ningú li va donar importància, però jo sí. Perquè, claro, vaig gravar els primers 4 episodis en les mateixes condicions horrendes, i llavors va passar unes setmanes, un mes llarg, bueno, no va passar tant, va passar un parell de setmanes, vaig gravar el 5, i he passat l'abril i he passat ara la primera setmana de maig, que dic, és que necessito gravar algo ja con Tommy Coño, esta segona temporada, amb l'excusa de que són cada 2 setmanes i que els 4 primers els vaig fer en una tarda. M'estic tocant el coño, llavors el drama que tinc en l'Oposca, que, Déu meu, la introducció mitja hora. Espero que vos agradin los podcasts llargs, perquè avui se viene un tostón increïble. Llavors, el que passa és que ja m'he despistat, xama. El que vos volia contar és que els primers episodis, perquè m'ho heu dit, més d'una, se te nota que llegeixes. Fica't un teleprompter, radàcula. Pareixes un Simpson, això m'ho va dir una filla de puta a l'últim episodi. M'ho va dir ma cosina, la radàcula, a l'últim episodi de la Sister Home. Pareixes un Simpson. Radàcula. Al no tindre l'experiència, o sigui, a l'hora de gravar, com me sento cohibit, avui de moment no, estic intentant fluir més i ser més natural, pues, i que no hi ha ningú a casa, pues com que me sento més lliure i menys cohibit per les precàries, compartint casa com una col·legiala de 12 anys, perquè no te pots independitzar en esta societat de merda que tenim, que no guanyes pa a disgustos. Els primers episodis el que me passava era això també, en plan, he perdut l'experiència, la fluïdesa, la naturalitat,
el desparpajo, podríem dir, perquè al final, a l'hora de gravar un reel, sí que me sento més, ai, venga, pues sí, no sé què, perquè com són frases curtes, supereditat tot, i això és RAW, això és gangbang latinos full HD. Això és document.raw, sin cortes, sin filtros. Y claro, me dissocio viva i me perdo viva. Llavors, bueno, si me seguiu a les xarxes i tal, vos sonarà que pels matins faig un curset d'audiovisuals que avui el profe ha dit molt bona idea. I jo, gràcies. Quina idea t'ha agradat, esta o esta? Ok, pues claro, al dissociar jo tant i que m'apoyava molt en lo guió, perquè jo me'ls escrivia viva, en plan, pues perquè això és no sé què, ja, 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 escrivint els ja, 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 per a saber quan tinc que riure. En plan, naturalitat zero. A l'hora d'escriure'm los guions sí que era natural, però claro, havia com interpretar-los, era com una obra de teatre, i clar, com estava cohibit i no fluïa, era un mojón, era infumable. Los que vos heu escoltat els primers episodis sou unes guerreres de Cristo. Bé, una de les coses que me va dir una companya de classe, que és tarotista, no, o sea, el rollo cartes del tarot, o sea, jo sí que crec en coses espirituals, coses, bueno, mis movides, tampoc fa falta que sobreexplique tant això. Però a pesar de que crec en certes coses, en lo tema de les cartes del tarot, com a que no li acabo de trobar molt el rotllo, no és mi rotllo. I, bueno, però la companya esta és divina, és una mariliendre total. Me va acceptar als seus braços, va ficar el meu cap sobre els seus enormes pits i va dir, tranquil, jo t'accepto, vine en mi, pa'lante. Me va dir, ai, pues, li vaig comentar i me va donar un consell que dius, o sea, me va dir, pues imagina't que la càmera és una persona i que li estàs contant a una persona i que estàs parlant en algú, tal. I jo vaig pensar, pues podria emprendre-m'ho com si fos una videollamada, llavors com a soltar-me més. No m'he ficat molt en esta postura, en esta situació mentalment encara, però sí que estic més que tu a la càmera, que era algo que volia aconseguir. Verem lo que mos dura. Ara que no depenc del guió. I una altra cosa és això, que en comptes d'escriure-m'ho tot viva, com intentar improvisar i fluir. Gran problema, que jo dissocio. Cada segon, cada mil·lisegon que passa, jo dissocio. I quan faig un gag, una broma, després no sé com enfilar, com continuar en lo filón, perquè no me'n recordo de l'últim que havia dit, això serà un gran rapte. Però bueno, serà com una obra de teatre, serà com un monòleg a un bar, mentre t'estàs ficant un tampó de vodka pel xotxo, o pel cul, si ets maricón, o hetero. Entra diví. Algun dia ho vull fer. Ho van comentar quan va anar Maria Becerra a Estirando el Chicle, ho van comentar en aquell episodi, i des d'aquell dia ho vull provar algun dia. Faré una chamaquedada para ficar-nos tampons de vodka. Que rico. Pues això, això és com un episodi, una prova pilot, per a anar provant cosetes noves i com a intentar jo obrir-me una mica més i anar a fluir. Tota esta perrafernàlia, quasi 20 minuts donant-vos pel cul, vos vull... vos vull comentar una cosa. Vos vull parlar de l'heteropessimisme, que ja ho vam parlar a l'Instagram, i el vídeo vos va agradar bastant. Té com més de 100 compartits, més de 30 likes. Claro, lo que passa en este vídeo és que jo volia
volia comentaris, perquè el final del vídeo, si recordeu, si no vos ho recordo ara, era «I vosaltres què penseu? Ets una dona i estàs farta de fer tota la feina emocional? Ets un home i penses que tot és una merda de la dictadura woke?» Deixa'm als comentaris, spoiler, no tinc cap comentari. A ningú li importo. Bé, sí que vaig rebre un parell de comentaris a l'Instagram, però claro, eren de «Ai, que guai el vídeo!» i un altre comentari de «Soc Marigirl, no puc opinar». Claro, una mica la gràcia de fer el reel primer i després el posca era los comentaris que em deixiguen, pues los comento aquí. Not gonna happen, perquè són unes falses micajeres i unes radàcules i unes placentes. Però bueno, seguiu reproduint i compartint el meu contingut, per favor. Vos subscriviu, me seguiu, pel carrer si voleu també me seguiu, que rico. I també volia fer una mica... Vull intentar no oblidar-me del meu públic gay que em segueix des del principi, però és un fet que, claro, el meu major públic, el meu públic majoritari, ara mateix són dones. Llavors, a les meues xochos totos de loca los hi tinc que donar una mica de xup-xup també. I com us va agradar l'heteropessimisme, dic, vaig a desenvolupar una mica més. De fet, la idea original era fer un episodi, però al veure que hi havia com diferents conceptes i diferents històries entremesclades, dic, vaig a fer un reel i ja, en calma, un altre dia, faig l'episodi. Doncs aquí ha arribat el moment. Tracatra, tracatra. Doncs espero que el meu més del 50% de públic de dones estigui ben atentes i els marigirls i els heteros estiguen atentes a això. L'heteropessimisme, anem a fer 5 cèntims de lo que era per a tindre un context que mos servisqui d'introducció. Era el sentiment de desesperança i vergonya que tenen les dones envers la seva experiència heterosexual. És a dir, se senten enganyades, estafades, hasta el coño de les seues relacions en homes, però mantenen la fe cristiana. No mantenen la fe cristiana, sinó que mantenen la fe en encara establir vincles emocionals en homes. No és en plan feminaz i radical, te tallaré la pitxa, la ficaré en formol i te penetraré en el teu propi pene. No és este rotllo. L'heteropessimisme implica que les dones estan hasta el coño, però volen seguir esforçant-se tampoc. Que encara no s'han donat per vençut en trobar un bon macho proveïdor, deconstruït. És que, claro, ho vols tot. Proveïdor, deconstruït, que no te deixa traumes, que no te deixa ITS. Què més? Què més? És que ho voleu tot. Votant de Vox, Final Boss. Tota esta perrafernàlia, palabrejas, tot este concepte de l'heteropessimisme li hem de donar gràcies a Asa Seresin, que va encunyar el terme, i ho va fer en un assaig al The New Inquiry, com se pronuncia, al 2019. La meua amiga Asa Seresin és professora a una universitat i els seus estudis, la seva trajectòria s'ha centrat en els estudis de gènere i sexualitat. En realitat, ella és un personatge privat, no hi ha cas informació d'ella a cap banda. És més, la pràcticament única foto que surt a Google, si fiques Asa Seresin, la única foto que surt és la que té vinculada, la que tenen publicada al Departament d'Anglès de la universitat, que és que la foto també... És que ella en realitat llueix molt lesbiana. És normal que escrigui sobre aquestes coses perquè llueix molt lesbiana. O sigui, la foto que té per a presentar-se al departament de la universitat és ella a la terrassa d'un bar, així recolzada, en plan en el braç recolzat a la cadira, així, rotllo, soc un macho, i la mà
sobre la taula estirada així i la foto està estratègicament retallada per aquí, rotllo estic fumant a un bar. I van retallar la foto perquè no sortigui el piti. Memeo. I la fiques com a foto de referència perquè la gent vegi que estàs al departament d'anglès d'una universitat. Memeo, reina. Pues per al meu reel vaig utilitzar esta foto i una altra que vaig extraure d'on, si no hi ha cap més fotos d'ella. I és un personatge privat i no se deixa veure per cap banda. Del seu Instagram, que té 3.000 i pico seguidors, és un perfil privat, evidentment. Li vaig donar request per a seguir i la tia, claro, era dissabte, diguem-ho tot, però bueno, un dissabte ella, chronically online, en un parell d'horetes, en un rato, me va acceptar. Llavors vaig agafar una altra foto del seu Insta per al meu reel i després la vaig etiquetar, però trobo que ell no ho va veure ja. Per això al meu cap ja som besties, som amigues. Pues bueno, Asa Seresin és un personatge molt privat, és professora, és, bueno, moltes coses intel·lectuals. Que jo sàpiga és hetero, per a la seva desgràcia, segurament. I per al seu assaig, que trobo que es diu On Hetero Pessimist, si a algú de repente li interessa, doncs busqueu això, The Inquiry, 2019, no sé. Busqueu vatros, feu una mica de feina. Per al seu assaig se va inspirar en Maggie Nelson, que també és una escriptora que se centra molt en temes de violència, gènere, identitat, desig, i el 2015 va fer un llibre que es diu The Agronauts, els agronautes en català, i és un llibre que mescla memòries i teoria crítica, on parla de la seva relació en un artista trans, Harry Dodge, que a dia d'avui és el seu cònjuge de Chava. I com va crear una família queer. Una família queer, o sea, com la seva relació en una persona trans i crear una família queer por el culo. Claro, explicant la experiencia dura del embaràs, dificultats para quedarse preñada, etcétera, circos. Una de les frases que contenen, una cita textual del llibre, que és la que va inspirar i dinamitar la escriptura, la creativitat de Asa Seresin, és la següent. La heterosexualitat sempre em fa vergonya. I llegint esta frase super simple, per si acas, per a no cagar-la. I la veritat és que és una mica curiós, no? En plan, una dona que diu la heterosexualitat sempre em fa vergonya. Llavors, s'enamora d'una tia i esta tia se pincha testosterona per ser un tio. Toca't el coño, no? Una mica com una broma de la vida. En plan, estic farta de la heterosexualitat. Vaig en una mullerge. I esta mullerge acaba sent un tio. Cloqueada. Asa, o ja que som amigues, la podria dir Arsa Putin. Arsa Putin va observar que este sentiment de decepció i desengany i vergonya era omnipresent en la cultura occidental. Pues està present a les converses diàries, en sèries, llibres, i és una queixa que no va acompanyada de l'abandonament de la heterosexualitat, com vos deia abans. Les dones no han perdut la fe de trobar algú una mica decent per compartir la vida. Que romàntiques, de repente. Unes radàcules. I per què insistixo en això, de que no han perdut la fe? Pues perquè, com sempre passa, la gent no para de fer el circo. I què va fer la Arsa Putin? Evolucionar l'heteropessimisme en
va evolucionar l'heteropessimisme en heterofatalisme, que l'heterofatalisme enfatitza l'actitud més resignada, perdent ja tota l'esperança de trobar un home que sigui una alternativa al model actual, a lo que ens trobem a dia d'avui. Què passa? Que existeix una decepció profunda i una resignació a les dinàmiques de parella en los homes, vistes com un treball emocional molt dur. Llavors, és com assumir que les relacions hetero mai seran sanes ni justes i que no val ni la pena plantejar alternatives. El sistema mos diu: tu ets lliure, tu pots fer el que tu vulgues. La societat mos ven la lliure elecció i la autocura com a la resposta de les nostres solucions o com una alternativa a mos hem de protegir, mos hem de cuidar perquè els homes no ho faran perquè són nefastos i asquerosos. Per tant, això realment està posant el foco del problema una mica en les pròpies persones per no dir dones. Posant el foco en l'individu, tu te centres, o sigui, les estàs convertint en culpables d'alguna manera del seu propi patiment. En plan, jo m'ho he buscat, jo m'ho he buscat, no trobo a ningú, seré massa exigent, yoísmo. Bé, palabrejas. Pues és com la gent a Grindr, com jo a Grindr, que dius, la gent és asquerosa i me trastoca i em culpo a mi mateix. No serà que la gent és asquerosa i no m'he de culpar de que la gent sigui així perquè no depèn de mi? Teories loques. Què? Pues una mica passa això en tot este tema, que tanta lliure elecció, tanta llibertat, tu pots fer el que vulguis, ets una dona lliure. I si no trobes res, una mica t'acabes culpant d'alguna manera. Tu ets una persona lliure. La autocura, mira per tu, dona-ho tot pels demés. És com a te trastoca la vida i te trastoca mentalment. És com fer dos coses oposades a la mateixa vegada. Cosetes. Com vaig dir al reel, canvis socials com el feminisme han fet que les dones puguen aspirar a coses millors, puguen aspirar a trobar algú decent i que s'amoldigui als nous constructes socials que estem construint, la dictadura woke, que s'amolda als nous constructes socials i no als arcaics, i no als arcaics de macho proveïdor opressor. Has de ser un macho proveïdor, però no un macho opressor. Aquí està la clau. Per tant, parlant de feminisme, el que apunten les meues fonts, que si a algú li interessa, les meues fonts són 20 articles, vídeos... Tinc 20 fonts al Google Notes. Bueno, no, Google Notes no. No, què dic de Google? És de Google, però l'aplicació se diu Notebook LM, que és rotllo un xat GPT, però sol funciona en les fonts que tu li escrius. Llavors, per a documentar-me viva, tinc 20 fonts allí d'articles, opinions, un popurrí. Admet vídeos de YouTube també. Doneu-li una oportunitat, és divino. El que apunten les meues fonts és que el feminisme liberal ha sigut una cagada per a les mullers. Bueno, per a algunes, moltes. No vull posicionar-me de sobte perquè no tinc ni puta idea. Woke moment. Tot això és per què? Perquè mos ha fastidiat el feminisme liberal. Com estava dient, moltes dones tenen esta idea d'independència, de ser lliures, de ser autosuficients, per estudiar, treballar, fer 1000 circos, mantenir-te hidratada i feliç en tot moment mentre fas 1000 coses que no arribes a res i estàs estressada viva, se te cau el pèl hasta del cony, de l'ansietat que tens. I han de fingir que se senten realitzades
quan en realitat estan esclavitzades, fartes del sistema, aguantant desigualtats, ansietats i relacions de merda. O sigui, ets lliure i autosuficient i si no te sents feliç és que has fracassat. És com ser dona i no tenir fills. Tu tens 2 ovaris per què? Per tenir fills. Si no els tens, no estàs complint el teu rol. No estàs complint en lo que te demanda la pàtria. Votant de Vox, Final Boss. Memeo, tot això és broma, no penso així. De tarda. És agotador ser forta, productiva, empoderada, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Inclús Ruth, que és la desapotàxia de l'empoderament, la me siento empoderar, ja no se sent tan empoderar. Ja no se sent tan empoderada. Me siento empoderada. Párame eso. Ya no me siento empoderada. Y os voy a decir por qué. Me sentía empoderada. Fue difícil llegar. Me vendieron diamantes que no eran de verdad. El diamante era yo. De repente cantant tota la cançó. D'este sentiment, d'este sentiment que naix de les entranyes de les mullers, d'estar fins al cony, van néixer les Sad Girls. I ara diràs, què cony és això? Poden parar de crear conceptes en anglès? Conceptes en anglès, Final Boss. Estic farta de l'inglès. L'inglès s'ensenya mal, que no s'ensenyi. Tot passa als Estats Units i després mos arriba aquí i mos hem d'inventar 1000 circos per a traduir les coses. Que passin coses aquí. Ja, conyo, no hi ha gent lista. No hi ha gent lista. Jo no et dic Catalunya, Espanya, no hi ha gent lista per crear conceptes. Tot palabrejes ingleses. Home, no. Bueno, la Sad Girl Theory a les xarxes socials és com una performance. Realment les dones que abracen la teoria de la xica trista traduït, les dones que abracen això ho fan des del meme i des de la performance. És una tristesa convertida en meme i performance. És que no hi ha més. No hi ha més perquè no sé explicar més. Què? Circo. Audrey Wullen, W-O-L-L-E-N, deletreant-ho perquè no sé pronunciar-ho, que és qui va encunyar el terme, el concepte, diu que el sistema ens obliga a ser felices, productives i una girl boss, una xica jefa, una jefaza, perquè estar trista és un acte de resistència política. Frasaza pel 8M. Estar trista és un acte de resistència política. Circo, en verdad. És a dir, no puc més i no penso moure més el conyo. No puc més i no vos penso donar la meva millor cara. Acaba tu l'informe, Radagul. Acaba tu de limpiar-te les zurraspes. Tot este show, tot este circo, també s'ha passat a la literatura. De repente, culturetes de mujer. A la literatura s'ha traduït el fenomen com a concepte en anglès Final Boss. Un hinge woman, que significa dones desquiciades. D'això n'entenem bastant. Per exemple, protagonistes dels llibres de Ottessa Moshfegh, de veritat, no puc més en les paraules en anglès, que són persones, ara, o no ho sé, és que jo ja estic dissociada Final Boss, no sé qui és, Ottessa Moshfegh. M'ha agafat com un tirón. No puc més en la Ottessa Moshfegh. La direm Odette, com la de la pel·lícula aquella de dibuixos animats, que era una
chica, no sé si era una princesa, no sé qué era, una mujer que es transformava en cisne. La diré Modet. Odessa Mosfer. Bueno, personatges com los de esta chica, esta Odette. Són personatges que literalment se dediquen a dormir un any sencer a base de pastilles per no haver de sentir res. Circo, desquiciades a nivell màxim. És el que anomenen feminisme dissociatiu. Doña Conceptos, el podcast dels conceptes, que no s'entrellacen entre si i que són puro relleno. Bé. De tot este gènere literari i, bueno, de tot este gènere de realitat, realment podríem dir, de dones desquiciades, està desquiciades i dissociades, està el feminisme dissociatiu. No sé si és real, això és el que apunten les meues fonts. Tot ho aplicaré a... Ho diuen les meues 20 fonts. Este feminisme dissociatiu el que expressa és que interioritzem el malestar i mos riem en ironia, utilitzem una ironia molt fina per a riure molt dels problemes i així pues, traure-li una mica de pes a la merda i d'esta manera mos anestesiem per aguantar el món neoliberal. Circo. Però molt de compte en això, perquè mentre nosaltres estem en este mood de decepció màxima, ha aparegut un nou personatge a la nostra obra de teatre. El món és una obra de teatre. Ha aparegut un personatge molt odiat i molt esperat i molt criticat, però també per altres molt desitjat. No sé quines són aquestes altres, però espero que estiguen tancades a un manicomi, perquè se tracta del matchament, o Doña Conceptos en anglès, o com vos sonarà més és el home performatiu. Este personatge, l'home performatiu, imagineu que tinc un efecte d'eco, l'home performatiu. Este personatge que ha entrat a l'escena de la nostra obra de teatre, que és la vida tan dura que portem. Este personatge que te pots trobar al Tinder o segurament a un manicomi, que és on han d'estar tots realment, veu matxa, d'aquí el matxament, veu matxa, porta una tote bag, llegeix Virginia Woolf o la novel·la feminista de turno, la que sigui, Placenta. Bueno, Placenta, ja m'heu entès. I te parla de responsabilitat afectiva. Circo. Però les meues fonts, jo m'estic escudant tot el rato en les meues fonts, perquè dic, aquí a lo millor estic parlant, assumint coses que vosaltres vos estireu quedant pensant sí, Pues quina gilipollada, jo no penso així. Dislike. No, per favor, fer-li un like i tot. Este tipus d'home performatiu, el que abans diem, el típic home que es pinta les ungles de negre i igualment té viola viva i te deixa traumada i te deixa en 3 ITS i 2 bebès. Este tipus de macho que va de construït, el macho de construït, i te deixa igual o més traumada que els que no estan deconstruïts, perquè, clar, no te ho esperes, t'esperes que sigui diferent. Tens la fe de que sigui un home diferent, que ha canviat, que s'ha adaptat a la dictadura woke. Tot mentira. Pues el que apunten les meues fonts és que tot això és una altra performance, com ja vos estava una mica apuntant maneres, és una altra performance estètica per a poder lligar més, per a poder lligar més i semblar inofensiu, que és una manera de mercantilitzar la vulnerabilitat. Mercantilitzar la vulnerabilitat. Frase titular. I
i d'aquesta manera, bueno, que realment no han fet cap feina de deconstrucció. Pues, el que vos estava dient, que són homes que diuen pel 8M, bec matxa, fica'm el cony a la cara. No vas depilada, ets una puta cerda asquerosa. Ciao. Un rotllo així. I bueno, noies, este és el podcast dels conceptes Final Boss. Jo estic ja fart dels conceptes en anglès Final Boss. Però bueno, una mica el resum de tot això és una mica la visió que mos ha donat. Tot això va començar el 2019 en la Asa Saracen, en la Arsa Putin, en l'heteropessimisme, l'heterofatalisme i tots els canvis socials que hem anat veient fins a dia d'avui. Quin mercat o quin panorama social tenim fins al dia d'avui en el que estem veient? Pues que les dones estan fartes dels homes, misteris zero, i estan fartes perquè o no s'involucren emocionalment o si ho fan te pot sortir rana i que siga un home performatiu i que igualment te cantojarà d'una ITS i t'abandonarà. És que ho faran, Gemma. I jo ja no sé què dir-te. Prefereixo que me contesseu vosaltres als comentaris què penseu de tot això, de tots estos circos. Si esteu d'acord, si ho trobeu una tonteria exagerada de 4 feministes radicals loques que no se depilen los sobacos i vosaltres sou unes dones diferents, sou unes pick-me's. No sé per què se me'n va la vista cap allí quan la càmera està aquí. I vosaltres sou unes pick-me's que penseu que estan exagerant aquestes dones perquè sou diferents. Sou dones realitzades. I que no vos ajunteu en esta xusma. Jo tinc més amics homes que dones. Bé, sou este tipus que penseu, que opineu. Jo, bàsicament, la meva opinió és esta reflexió final que he fet de que és que no són les dones, tothom estem farts ja de trobar-nos en circos, en gent asquerosa que pensa en lo pito. I per tindre gent que pensa lo pito, pues mos tenim a nosaltres, mos toquem el xotxo un rato, mos alliberem tensions i ja està. Que igualment després tens com desitjos interns, tens focs interns que has de resoldre, que has de calmar. I t'has de buscar un xacal per apagar el foc. Claro, aquí està el tema. Desvincular-te emocionalment, però no te pots desvincular del desig. Hi ha persones que sí, jo tinc amigues que sí, que estan divines sense xuscar durant més d'un any perquè no volen cap tipus de relació amb homes. No me passa. Jo estic molt aferrada al bicho. Ella quiere bicho, bellaca. Jo sóc una bellaca addicta al bicho. He de fer necessito també este procés de dissociació i separar. Este procés de dissociació i separar. Me meo. Pues no res, xames, que vos vagi bé. Conteu-me també quins temes voleu que tracti propers episodis. Bueno, que tracti. No sóc lista. M'he dedicat a recopilar informació i aquí vos ho he soltat. Tampoc he fet una gran reflexió profunda. Però no sé, quins temes vos agraden, quins temes vos interessen. Soc toda oïdos, soc toda oïdos. Cuideu-vos molt, xames. I mos verem a un pròxim episodi. No ho sé, perquè ara ja estic al dia. En plan, este episodi que estic gravant ja serà per la setmana següent que s'ha de publicar i llavors ara vaig al dia, no me puc permetre. Gràcies a les 2 setmanes de publicació puc fer una mica de circo i no estar molt agobiat, com me va passar la primera temporada, que ja moltes ho sabeu, les que heu arribat noves potser no. Resumint, estava fart estava immers a una roda de consum, de produir cada setmana
i vaig acabar fart. Ara que són cada 2 setmanes tinc més marge de maniobra i me va divino. I no res, ja me direu què trobeu dels nous canvis que estic fent. I no res, me'n vaig a veure un match a un bar, amb les meves ungles pintades de negre, en un llibre de Virginia Woolf, en una tote bag que digue por los gays, para enganyar... No, pel 8M, para enganyar alguna moza. Experimento social final boss. Bleh.